l'objecte pel subjecte, un subjecte per l'objecte. Quin és l'ordre dels factors? Escriure des del ventre o transitar el camí més recte? Quin dels motors mou la cançó? En què identifiques l'art? Amb un martell o amb un mirall que reflecteix un món banal. Ajuda a imaginar o a perpetuar desigualtats. Jo el que vull és mantenir la flama encesa, ser un llumí que pren la llenya, enlluernar l'eterna nit, cremant la carpa del circ, no adorar mai més la cendra. Escriure obviant els murs de vidre o badar-los amb les rimes que versifiquen aquest foc, l'esguard de la primera fila o el nombre que a l'Olimp t'endinsa. Quin motiu és el que es corta els acords? En què identifiques l'art? Amb un martell o amb un mirall que reflecteix un món banal. Ajuda a imaginar o a perpetuar desigualtats. Jo el que vull és mantenir la flama encesa, ser un llumí que pren la llenya, enlluernar l'eterna nit, cremant la carpa del circ, no adorar mai més la cendra. No adorar